molta gent no prengui les paraules que haig de dir, però jo estic content amb el que ha fet l'equip. Jo crec que ha mostrat un esperit molt bo. Potser som un equip una mica gelat, no? que els hi costa mostrar les emocions, però jo he vist els jugadors molt seriosos en la feina, concentrats, treballant dur a la defensa. El que passa que hem jugat davant d'un dels millors equips de la Lliga, molt encertat, mira, han estat molt encertats, i nosaltres estem com estem. O sigui que és normal el que ha passat, hi havia una motivació molt gran, però al mateix temps portem 3 dies fent un munt de coses noves que encara no s'han fet. O sigui que jo no estic preocupat perquè he vist una resposta molt bona dels jugadors i el que hem de fer és continuar treballant, incorporar els lesionats i pensar en guanyar els partits que realment Està millor o pitjor l'equip com s'imaginava? Ni millor ni pitjor. L'equip està amb unes carències que sobretot tenen a veure amb la confiança i ara mateix amb una barreja del que ha fet fins ara, del que estem intentant fer en aquests moments i a part de tot això hem jugat sense 2 bases, tot el partit 40 minuts amb un nen de 18 anys i amb el pivot americà jugant uns minuts perquè sortia d'una lesió i això amb un dels millors equips de la Lliga. És que la diferència és la que hi ha, no és que hàgim estat millor o pitjor, és que hi ha molta diferència entre un equip i altre a tots els nivells i avui no hi ha hagut un miracle, hi ha hagut la realitat. Encara no portes una setmana així, però podríem parlar de que t'acorruques o tens ganes d'afrontar el repte? No, ja dic que depenia molt de la resposta dels jugadors. Jo he vist una resposta molt bona. La gent intentant fer coses per l'equip, intentant defensar. Clar, som 86 punts, però hem de veure que han estat molt encertats, hem de veure quants tirs lliures han fet, no parlarem dels àrbitres. Jo crec que hem fet una bona feina. La qüestió és que hem tingut problemes amb els rebots, faltes molt ràpides dels jugadors interiors, hem estat poc encertats en el tir, a la mitja part dels dies estem fent una bona feina, el que passa que no estem encertats, però estan sent bons tirs, que, bueno, quan un equip té problemes sembla que tot va una mica en contra. Llavors el tir aquest de Breogán, que sembla que entra greu, acaba entrant. Quants tirs nosaltres s'han sortit de dins? Que la volta i surt greu. Sembla que tot és la llei de Murphy. Però ja dic que l'important és la resposta de l'equip, ha sigut bona, sabem que tenim limitacions, sabem que tenim molta feina per fer, doncs dilluns a continuant al mateix camí. Pepe, al llarg del partit ha hagut una atenció especial a Abramov, en estes morts, al descans, les agafar per a donar-li instruccions, però es pot continuar així amb un sol base? O no. Si Ibarra no millora... No és qüestió de que es pugui o no es pugui, és qüestió de què és el que tenim. I ja va dir Manolo Valls que en un moment ho va intentar portar algú per ajudar Abramov. Mentre no hi sigui, doncs no hi és i tenia Abramov. I és un jugador molt interessant, amb 18 anys, que no té experiència, però que té moltes coses bones, no? I per això, justament per la seva joventut i perquè és un jugador que s'està construint, ha estat molt a sobre d'ell per ajudar-lo en tot moment. I ja dic que crec que ha fet una bona feina també, que ha fet només alguna errada, pot ser, però en general ha fet una bona feina, o sigui que jo estic content del jugador. Pepe,